Estem en un plató de televisió, però l'hem volgut fer no allò autèntic, sinó fosquet. Tenim molts focus, però no n'hem volgut encendre cap, perquè no volem consumir. Digues la veritat, cunyà. Home, no fotis, no m'ho espatllis ara, home. Digues la veritat, de veritat. Volem, nosaltres defensem una economia sostenible. Vale, volem fer això. Estem en el plató de televisió de la Biblioteca Pilarín Vallès per gravar el darrer programa des d'aquesta magnífica instal·lació i us ensenyarem algun secret que segurament ja ho sabeu. Quan veieu els del temps, que van dient el temps, tenen la imatge aquí, però en canvi t'estan mirant a tu. Per què? Hi ha algun d'estràbic que no saps cap on mira, també, eh? També. Perquè llavors hi ha aquella cosa que després en Beguer ja us ensenyarà, ja us ho posarà bé. Veieu, ara obrirem. Obre. Ha dit que no hi havia llum per fer això dels cromes. No hi ha llum per fer. Bueno, provem, no? Veieu? Aquí, ara ho veieu verd. Potser quan veieu el programa també ho seguireu veient verd. O no, o poder... Si és un verd fosc, no sé si... Poder sortirem nosaltres aquí, a darrere tindrem de fons això, el Montseny... I si no, mira, posem-nos així, que ens faci un muntatge, que ens posi aquí. Saps allò de la comunió? Saps allò que hi havia els fotògrafs? Sí. Quan feies la comunió, que posaves les mans aquí, poses les mans a la més alçada que jo, així, i ara posa cara, i a darrere ens posarà un fons un fons sense fi, i ens posaràs un tamboret d'aquells de la comunió aquí davant, que feien aquelles fotos, va, ara posa cara de foto de carnet. A veure la teva cara de foto de carnet? Com és, a veure? A veure. Vale. I ens farà una foto de comunió molt bonica. Tinc ganes de veure aquest programa, a veure què ens sortirà. En sípia i blanc i negre, que tantes allò... I fot-li alguna esgarrinxada a la foto, saps d'haver redoblegat? M'ha vingut pell de gallina. De tocar-te jo, vols dir? No, d'estar en un plató de nou després de tant temps. A vegades amb aquestes sabates faig electricitat estàtica. No, ara no tant, però aquests dies enrere em feia molta, Amb aquelles glaçades negres, en diuen. Sí. Jo sempre ho veia blanc, una glaçada negra. Jo tinc un anorac que darrere té aquelles tires que tenien els cotxes abans. Sí, que toquen a terra perquè la canalla no es maregi. Jo, per exemple, si vaig amb aquell anorac i porto una canalla en braços, la canalla no es mareja. Perquè la tira aquella descarrega. Bueno... Què anava a dir-te? Has vist que hi ha una taula de so allà dintre, també? Sí. Aquí graven coses, no? Aquí està de veritat, això és un plató. I has de ser empadronat a Vic per fer usufructe d'això? Això no sé com va, ho demanarem, però jo diria que no, Jo diria que no cal que Pot ser d'una comarca veïna més... Pot ser del Moianès. Sí, que ara diu que va en sèrio, això de la comarca. D'on? És vosaltres o la del Lluçanès? Quina és? La comarca que ara diu... Ara hauria de marxar... Bueno, mira, t'hauria d'agafar aquest micro, allotjar-te'l en un lloc que et fotés mal a l'entrada i marxar a casa. Sort que és petit. Perquè ja em diràs tu, tio, Moianès. Però tu ets periodista? Va, és que... Va, a la merda. Bueno, va, aquí, home, no t'enfadis. Ja ho sé. Bueno, noi, aquest darrer programa no podia acabar pitjor, se m'ha enfadat. Jo ja ho he fet expressament, Però, bueno, què voleu que us digui? Va, home, vine a despedir-te, home. Que tinc el cotxe al pàrquing. Bueno, home, agafa la jaqueta almenys, i la motxilla, no ens ho deixis tot aquí. Envia-m'ho per Seur. Ho enviaré per Amazon Prime. Bueno, tu, Albert, què fem? Deixem-ho estar, ja no. Ja el pròxim programa ja mirarem de què... Va, tanquem el croma. Va, tanquem el croma, va. Sí.